Benvingut a aquesta nova sessió del curs de Flautit, la flauta al teu ritme. En aquesta ocasió anem a treballar una peça que es diu el picapedrer. El picapedrer és una peça molt interessant perquè sols anem a treballar amb dos sons, que seran el la i el sol, i ens va ajudar a entendre una tècnica de flauta que es diu el picat. Ja que la peça és el picapedrer, doncs anem a aprendre una tècnica que és el picat, que és el treball amb la llengua. La llengua és la que emetix el so i la que, al bufar, ens permet jugar amb els sons, amb diferents formes d'emetre els sons. En aquests exercicis preparatoris anem a treballar amb el ritme del tim-tim i farem tim-tim-tim-tim-tim-tim-tim-tim-tim, sí? Amb els dos sons, amb el la i amb el sol. I també ho acompanyarem amb la guitarra, d'acord? Vinga, anem allà! Com ja t'he dit, anem a començar amb el picat. I el picat amb la nota la, que són amb dos dits, bé, i el de darrere, el portaveu, a la flauta, sí? La llengua farà emetre el so d'esta manera. Recolzem la flauta suaument en el llavi inferior, sí? I així la llengua va fer per a provar ixe picat, per a provocar ixe picat. Anem a provar amb 8 tim-tim, amb el la, amb aquests dos dits, i també 8 tim-tim amb el sol, amb 3 dits. Per dins anirem comptant 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I canviarem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. D'acord? I així farem la, sol, la, sol. Vinga, anem a fer-ho 3 vegades. 4 i comencem. 8, quan arribava el 8, agarrava aire i tornava a començar. Feia... Agarré aire... Molt bé, ara en lloc de 8 van a ser 4. 4 tim-tim en la i 4 tim-tim en sol. També 3 vegades. I al final de cada nota és quan agarra aire. O sigui, tim-tim-tim-tim-tim-tim-tim-tim. Agarra aire i tim-tim-tim-tim-tim-tim-tim-tim. I torna a agarrar aire. Així, 3 vegades. Anem a fer-ho. Genial!
Bueno, i com ja t'he dit, aquesta peça és picada, és el picapedrer, i serà amb les notes La i Sol. Recorda, la mà esquerra és la que va dalt i la mà dreta subjecta amb el dit polze ací baix. Encara que no tapem cap forat, la mà dreta està ací. I la mà esquerra més a prop de la boca, és la que està dalt. Anem allà, amb notes picades. Anem a fer La, Sol, La, La, Sol. I en aquest altre exercici anem a canviar el ritme, anem a fer La, La, Sol, Sol, La, La, Sol, La, La, Sol, Sol, La, La, Sol. Anem a juntar els dos exercicis. El primer exercici es recordi que deia... I el segon exercici et feia... L'última nota, l'últim sol, és més llarg, dura molt més. Molt bé, doncs, amb la lletra de la cançó que diu... Pim, pam, repic. Cant, pica pedra, pica pedra, pim, pam, repicant, pica pedra i no menjant. Aquest text anem a fer-lo amb la flauta. Repeteix amb mi. Pim, pam, repicant, pica pedra, pica pedra, pim, pam, repicant, pica pedra i no menjant. Genial! El que anem a fer ara és combinar el text amb la música. Agarrarem la cançó Pim, pam, repicant, pica pedra, pica pedra, pim, pam, repicant, pica pedra i no menjant, i la partirem a trossets. Farem amb el La i amb el Sol la seva música, o sigui, serà Pim, pam, repicant, picant, la, sol, la, la, sol, pica pedra, la, la, sol, sol, la, la, sol, sol, amb el estacat de la llengua, d'acord? Anem allà. Altra cosa que anem a aprendre en aquest vídeo, en aquesta sessió de flauta al teu ritme, és col·locar, a recolzar la flauta en la barbeta i anirà des llavis a la barbeta, des llavis a la barbeta, sí? Aleshores, direm el text amb la flauta a la barbeta i quan anem a bufar i després la baixarem, d'acord? Anem allà. 4 i comencem. Pim, pam, repicant. Pica pedra, pica pedra. Pim, pam, repicant. Pica pedra i no menjant. Genial, ja quasi ho tinguem. Ara anem a tocar amb la flauta la peça sencera. Jo el que faig és, així, anar dient el text. I així, anar tocant la cançó. D'acord? Audició interior, dient el text i així, tocant la cançó. 4 i comencem. Pim, pam, repicant.
Molt bé. Ara anem a repetir-ho més vegades, almenys 3 vegades, per a que puguis gaudir d'esta cançó. 4 i comencem. Bé, doncs, ja hem acabat amb la cançó del Picapedrer. Aquesta peça la interpretarem a classe amb pedres i amb altres instruments que ens recordaran el so del Picapedrer. I vull fer-te un regal amb aquesta composició. Mira, el Picapedrer és també un conte molt interessant que ens recorda quant valem cadascú de nosaltres. Et vaig a deixar l'enllaç ací baix del vídeo per a que puguis accedir i llegir i gaudir d'aquesta història que farem també a classe i juntarem tot, la música amb la flauta, amb l'acompanyament instrumental, amb la història del Picapedrer. Et desitge que hagis gaudit, que practiques, que practiques, que practiques, que no et desanimes i que passes molt bon dia. Ens vegem a una nova sessió de Flautit, la flauta al teu ritme. Adeu!